Presentem l'edició número ja 64 del Barcelona Open Bank Sabadell, que se celebrarà del 16 al 24 d'abril. Aquests esdeveniments són molt importants per projectar-nos al món, però també sobretot per seguir incentivant, sobretot en els nens i nenes i en els més joves, no? la pràctica de l'esport, que sens dubte és boníssima per la ciutat i sens dubte les institucions el que hem de fer és estar al costat, no? d'aquests esdeveniments i d'aquestes pràctiques i facilitar el màxim possible, sobretot que els nens i nenes, insisteixo, accedeixin a l'esport. No? El fair play, l'esforçar-se i fer la lluita contra un mateix, que és el que fa l'esportista. L'esportista professional, evidentment, juga un partit i intenta guanyar l'altre, tant és competitiu, però és en fair play, és a dir, que ho fa on la part més important és posar-se la seva culpa a si mateix de què és el que no he fet prou bé perquè en el proper partit pugui sortir i fer-ho millor. Llavors, això com a empresa és la base, la base és la constant insatisfacció amb les coses de la manera que es fan i buscar sempre la manera de poder-ho fer millor, que és el que l'esportista que juga en competició fa. La novetat aquest any més important des del punt de vista d'instal·lació és el que veureu tots al fons a la dreta, és la nova instal·lació d'unes pistes de pàdel que vam inaugurar fa molt poc, unes setmanes, però que des del punt de vista del torneig ens aporta 850 metres quadrats nous a l'entrada, una de les entrades principals del torneig. No? I ens aporta una cosa que era una assignatura pendent per nosaltres, que era l'adaptabilitat del torneig. Amb això i amb les feines que hem fet en aquella zona, el que hem aconseguit és que ja tot el torneig està adaptat, el qual per nosaltres és molt important. No? S'ha de dir que competim en moltíssims tornejos, moltes ciutats importants en el món, però aquest any puc dir que de tots els tornejos que s'han jugat aquest any de la nostra categoria, és una categoria 500, tinc l'honor de poder dir que serem el torneig que presenta més top 10 dels tornejos que de moment s'han jugat.